la comunicació educativa és fonamental per incidir en una millor relació entre esportistes i tècnics. Conscient d'això, el CEP ha tornat a celebrar la jornada de formació de tutors i tutores de joc. Ho ha fet per segon any consecutiu i amb l'objectiu d'estimular el diàleg i donar veu als més de 400 professionals que tutoritzen partits de Lliga del CEP. La jornada d'enguany es va celebrar al Col·legi Sant Miquel de Barcelona. La vicepresidenta social del Consell, Montse Berger, va introduir una jornada conduïda per Andrés Barrientos, entrenador nacional d'hoquei que treballa com a tècnic de l'Observatori i formador del Consell. Barrientos es va servir d'imatges i exemples d'actualitat per donar eines als assistents de cara a les situacions que es poden produir durant un partit de Lliga regular. Estratègies útils per actuar amb eficàcia davant d'un problema. Primer van pujar a l'escenari dos esportistes del mateix Col·legi Sant Miquel. El Jan i l'Anna van compartir la seva experiència com a jugadors vers la figura del tutor o tutora de joc. Seguidament, l'Andrés va convidar a la Laia Palau i al Marcelo Cerveto a un cara a cara per buscar diferències i punts en comú entre l'esport escolar i d'èlit. La Laia és la capitana de la selecció espanyola de bàsquet i el Marcelo, àrbitre professional d'hoquei gespa, dos experts sobre la importància del joc net a l'esport. L'última dinàmica la van protagonitzar els tutors de joc. El presentador exposava un seguit de situacions reals i un grup de tècnics de diferents edats valorava quina era la millor resposta amb l'ajuda del públic. Aquesta jornada ha permès al CEP consolidar una reunió anual imprescindible, un punt de trobada necessari entre tutors i tutores de joc i una injecció de qualitat a l'esport base que es practica a Barcelona.